Benvingudes, benvinguts, com esteu? Bona nit. Sí, sí, sí. Sóc la Resistència? Sí, sí. Efectivament. I no perquè no m'hagi contagiat de Covid, que tampoc m'he contagiat, sóc invencible, això és així, sinó perquè crec que sóc de les poques persones que no m'he fet ni ha fet una foto a les llums de les decenals de Valls. I estic aquí bé, tranquil·la, o puc seguir vivint, eh? Mare meva, és que heu fet tots i totes, cadascuna de vosaltres que heu anat allí, la mateixa foto, ja està, són molt boniques. No aneu a Vigo per Nadal, perquè, clar, convulsionais, i omplireu tota la targeta de memòria del mòbil. Però, bueno, tot això, les decenals, molt bé, molt bé. A mi ja m'agradaria aquest despliegue cultural aquí a Tarragona, encara que fos cada 10 anys. Però, bueno, que nosaltres també tenim, un despliegue bo. Aquí muntem unes festes, que ja... No us heu enterat? A la plaça dels Sedassos, les nits dels divendres i dissabtes, festival, autèntic festival, a part, entrada gratuïta, tens accés privilegiat a les grades de la plaça dels Sedassos. No hi ha ruta turística i tal, però bueno, no sé, igual Herman Pinedo s'anima. Però bueno, uns festivals que es munten allí, mare meva, eh? Sí, sí, sí. Aquí la pregunta és, on està la Guàrdia Urbana, eh? Si algú sap, no sé, perquè clar, és que inclús càmeres de vigilància, que ara també s'està parlant molt, no calen, perquè ja se fan els vídeos ells mateixos. O els veïns ho poden veure, ho poden gravar. La cosa és, ara què? Perquè clar, si ho hem de deixar fer, ho deixem fer, però bé, no? I fem allí, doncs, una discoteca a l'aire lliure. I que les grades de la plaça dels Sedassos sigui, doncs, unes tarimes, no? Estaria bé. Tot això, Herman Pinedo li donaria un ictus o un infart o alguna cosa i marxaria de Tarragona. Però bueno, home, si ho hem de deixar que es faci, doncs almenys que ho fem bé, no? O què? Ai, mare meva. Bueno, que clar, entre això i no sé si us heu enterat, ja hi ha una resposta dels pressupostos per part d'En Comú Podem. La resposta és no. Després de donar tantes voltes d'exigir perdó, d'exigir, bueno, ara xupa'm un peu, ara digue'm perdó en públic, ara... Després de tot això i de 3.001 assemblees, En Comú Podem finalment ha dit que no, no donarà suport als pressupostos. Va, i entre això, no?, amb aquesta telenovela i les festes que hi ha als Sedassos, doncs els veïns i veïnes de Tarragona no descansem, no dormim, especialment els de la part alta. Però bueno, jo, com he seguit bé de prop aquesta telenovela, aquesta història dels pressupostos, que per cert la meva valoració és de dito para abajo, perquè crec que al final no es mereix. La trama era molt més profunda i complicada que aquest final de merda que hi ha hagut. Però bueno, però, com vull reconèixer, no?, amb aquesta sèrie a la Tarragonina que hem tingut, els hi dedicaré uns premis. Els primers premis Golfes Express, que hi haurà. Així que, per favor, música. Sí. Benvinguts, benvingudes, als premis Golfes Express, la seva primera edició. I, bueno, només hi ha una pel·lícula premiada, però bueno, anirem dient tots els premis que s'han portat. I bueno, el premi ve a càrrec del senyor Pau Ricomán, un dels premiats, que ara ho veurem, amb el seu Gatito de la Suerte. Ricomán, jo crec que ara te l'he de regalar ja tu. Bueno, la llista de nominats, atenció, que cutre tot, que no tinc ni azafatos ni nada. Bueno, atenció, a la pel·lícula Els pressupostos de Tarragona, premi a millor actriu principal, no ha sigut gens discutit, el premi se l'emporta a Carla Aguilar. Carla. Sí, els d'En Comú Podem estan decidint en assemblea qui ve a recollir el premi, si el recullen, si no el recullen, si pugen tots. D'aquí a que es decideixin pujar, vaig passant. Enhorabona. Home, el premi al millor actor secundari, comentàvem ara, no podia ser d'una altra manera, sempre en un segon pla, el nostre Pau Ricomán. Pau Ricomán, enhorabona. Gràcies, sí. No ha vingut, no ha vingut. No ha vingut, però bueno, aquest gat, Ricomán, creiem que la sort ara la necessites tu, eh? Enhorabona pel premi.
Continuem. El Premi del Públic. El Premi del Públic és el premi per a aquells que han seguit ben de prop aquesta trama, que l'han viscut com a autèntics protagonistes, que han participat, i no podia ser d'una altra manera, que el Premi del Públic és pel PSC de Tarragona. El PSC de Tarragona, gràcies. Ui, s'estan pagant Sandra Ramos, Vamos i Viñuales Calienta Quesales per a veure qui ve a recollir el premi. Mentrestant, un senyor amb xandall... Ah, no, un senyor amb xandall no, és Ballesteros amb xandall, que no es mou, i Begoña Floria, que està tuitejant, imagino, tuitejant. Bueno, tranquils, ja... Quan decideixin qui ve, doncs ja el vindran a recollir. Bueno, i l'últim premi, i no menys important, és el Premi de Consolació. Amics, amigues, veïns, veïnes de Tarragona, crec que aquest premi, el Premi de Consolació, ens el mereixem nosaltres per aguantar tantes i tantes tonteries. Així que aquest premi és per nosaltres. I, bueno, fins aquí. Fins aquí m'hagués agradat tenir azafatos, no? No sé, ja anirem millorant. Fins aquí els premis, fins aquí el monòleg i fins aquí la nostra paciència, estimats polítics i polítiques. Deixeu-vos de tonteries i feu la vostra feina. Gràcies. Esperem que els Premis Golfes tinguin més recorregut. Esperem que no siguin tan exprés i fer-ho bé. Almenys fins arribar a l'edició número 5, perquè així, ho sabeu, sí, perquè així, por el culo, os la inco. Bona nit. Recomand, va per a ti.